foca mediterrània o John Marie, com és anomenada l'illa de Tabarca, fou comuna a les nostres costes fins a la seva pràctica desaparició a principis del segle passat. Al Cabo Blanco, entre el Sàhara Occidental i Mauritània, subsisteix l'última gran colònia de foques mediterrànies. La colònia té uns 200 exemplars d'un total mundial estimat en 500 individus aproximadament, la qual cosa fa que siga una espècie en greu perill d'extinció. Aquest microdocumental intenta recrear el fatídic dia en què l'última parella de foca mediterrània que vivia a l'illa va ser capturada un 26 de maig de 1938. Aquest valuós testimoni oral dona fe del que fins avui no s'havia pogut datar amb exactitud. Batiste Luchoro, nascut el 1931, pescador i veí de l'illa, va presenciar aquest lamentable succés. Encara recorda amb precisió aquell desenllaç que se li va quedar gravat en la memòria per a tota la vida. Jo vaig nàixer aquí, en Santa Pola, ahir darrere de la porta del castell d'allà, i a les 4 o 5 dies me'n van anar a l'illa. I allí ja van viure, doncs, que jo tenia prou de 14 anys. Sempre ha estat jugant i coses d'aixes allí en l'illa, en companyia de tots els xiquets. I quan tenia 8 o 9 anys, ja mon pare estava malalt i anava en companyia d'ell a pescar per ahir. Al fer-se de nit, allí uns quants homes arreglaren una xarxa per poder se podien agarrar les foques eixes, i perquè les foques duien una ruïna a tots els pescadors de l'illa perquè li rompien tota la xarxa. I entonces van intentar en veure si podien agarrar-les. I entonces quan arreglaren una xarxa que se dia tonària, que és d'agarrar les tonyines, que és forta, i entonces la baixaren per la muralla, i entonces uno tira una cordeta pa l'altre costat i que l'amarraren la xarxa, i quan l'amarraren, l'alaren i la posaren aixina davant de la cova. I quan estava davant de la cova, que ells estaven dins, la deixaren caure. I entonces se va quedar la xarxa davant de la cova. I entonces anaren per darrere la cova a fer roïo i a tirar pedres i coses d'aixes perquè ells s'isqueren. I va ser quan isqueren els dos, el mascle va pegar en la xarxa i se va estrellar sobre el piso i se va matar. I la femella no se va matar, se va enrear en la xarxa i ahir l'agarraren. L'agarraren i quan l'agarraren tenen un forat en la trompa aixina dins el nas, aquí en el nas. Li passaren una corda i se la llevaren allí a una platja, a la platja gran que hi ha, baix de la cova, en la cova no, on està la baixada on comença, on estaven, on comença les coves aixes ahí, i l'amarraren en la corda pel nas i entonces l'amarraren a una pedra. I ella tot era jugar en el rabo i tot això. Perquè era un dia assenyalat que allí en l'illa estaven les persones que van matar al pare de Tomàs, el de la canoa. El pare lo mataron en la casa d'allí d'Alacant, en la casa dels Mejillons, això. Que li diuen, entonces li diuen la casa Cabeldi. I el mataren. I hi havia la revolució aquesta que havia de lo que s'havia mort, i va ser el mateix dia que van agarrar els llomarins. Allí, això té coses de... no arribaràs 2 metres d'ample. La cova, 2 metres d'ample i tindrà 20 metres de fonda. De alt, al millor té, què te diré, doncs 3 metres o 3,5 del Canto Lauia on estan les pedres de dalt. Però anàvem a mirar, al final de la cova és on estava l'altre forat, que era on estava la platgeta.
hi ha una platja d'arena i nosaltres anàvem en pedres xiquets a jugar, a tirar-hi pedres i ells s'eixien. Va estar allí fins a migdia. A migdia és quan dugueren una barcassa de la Madrava, i va ser quan es van embarcar. I d'allí se'ls llevaren a Alacant. Un anava mort i l'altre dient que s'havia mort després. Però primer va tindre a dos llumarinets, a dos. I no sé ja el que passaria en ells. Victorià Ramos, nebot del cèlebre historiador i il·licità Alejandro Ramos Folqués, va néixer el 1931 i recorda haver anat a l'illa de Xicotet i veure el joc marí. Ell explica com el capellà de l'illa tirava trossos de pa a la mar davant de la cova i el joc marí eixia ràpid a atrapar-los. Més tard, Victorià va veure a Elx, als voltants de l'antic Teatre Llorente, com mostraven al públic un exemplar viu en un llaüt col·locat verticalment i tancat amb una reixa. Per les dades, bé podria tractar-se de la femella capturada i portada a Alacant, que posteriorment va ser comprada per un senyor d'Elx per a ser exhibida també en aquesta ciutat. I esas navegaven per el mar, plantats, con casi medio metro o por ahí de cuerpo de ellos fuera de l'aigua, así plantados. Así iban por todos los sitios, pero siempre con la cabeza fuera.